Hola a tots i a totes. Avui anem a parlar d'una cosa entretinguda. La vida i obra de Dumbledore, de Ramon Llull. La vida i obra de Ramon Llull és fascinant per diverses raons, però ¡Wingardium Leviosa! ¡Harry Potter! ¡El xiquet al diari 2! ¡Dos, per fi! Això són carquinyols de tots els sabors. N'hi ha de xufa, de coca amb tonyina, d'arròs al forn. El meu germà diu que una volta se'n va trobar una que feia gust a paella en xoriç. ¡Qué puto asco! Jutjat menja farger d'un penjatata. Este és tartamut? No, és que és imbècil. Próxima parada, Benimaquet. O sea que així és on guarden els llibres cochinos, eh? Anem a pegar-li una mirada a este, a veure què... Que no et fusses la pel·lila! Me caguen d'enya, mare! Rideu, quina reforma li han pegat al castell de Cocentaina? Pues ja ves. Hola, benvinguts a classe d'insults en valencià. Aquell que guanya avui s'endurà un... bunyol i mig. Panfígol! Esgarrabambos! Oh! M'he trencat el cul. Recordes la ruta del bacalao? Avui vaig ensenyar-te l'aspecto patronum. Perquè funcione, tens que pensar en la cosa que més feliç el fa del món. Vinga, tira-li! Aspecto patronum! Et vas dir que les oliveres s'encabronen si no les podes! Abans ara m'ho dius, petxina! Què collons? Por 4 trajes. 3 sentencias para 4 trajes. He tornat a somiar que li regalaven altre traje a Camps. Xicons, mireu això. Altre pont de Calatrava que se'n va prendre pel cul. Eixe xicona porta hora i mitja mirant-te, però és sols perquè pensa que tens terretes. I tinc 12 fanecaes. Ai! ¡Ya estem en falles! El fred del verano, el fred del hivern, el caloret